La coalició Movem Tortosa PSC ha presentat les seues propostes per acabar, diuen, amb el caos circulatori que hi ha a la ciutat, així com per donar resposta a la manca d'aparcaments. La primera mesura serà elaborar un pla de mobilitat, ja que, segons ha remarcat Jordan, les darreres obres urbanístiques s'han fet sense tenir este document. Concretament, s'ha referit al projecte que preveu eliminar dos carrils de l'Avinguda Generalitat. Que des del 2007 no se n'ha fet cap. I això vol dir que este pla de mobilitat ha de millorar, reordenar el trànsit i, per tant, resoldre, no?, una de les temàtiques més importants o problemàtiques que tenim en aquests moments. I aquí el que també volem dir és que moltes de les actuacions o obres que s'han planejat durant aquests últims anys, des del punt de vista urbanístic, precisament s'han fet sense que hi hagués al darrere este pla de mobilitat, que és un instrument necessari i bàsic per a la planificació, no?, del trànsit a Tortosa. Per altra banda, i en matèria de seguretat, la coalició pretén recuperar la figura de policia de barri, ja que, segons han explicat, la falta de seguretat és un dels principals problemes de Tortosa. A més, instal·laran càmeres de videovigilància amb lectors de matrícula en diferents punts conflictius. També es vol millorar l'enllumenat i crear un impuls de seguretat local. També volem establir un pla pilot, especialment en algun dels pobles de la nostra ciutat, en el marc dels agents cívics nocturns, els anomenats serenos, que tothom coneixerem en temps passats. Des de Movem Tortosa PSC també aposten per augmentar la mobilitat segura i sostenible a la ciutat.